Segons el Seprona, la causa de l'incendi va ser la caiguda d'una estesa de mitja tensió. En el moment que el cable d'aquesta estesa es va rompre i va tocar a terra, va provocar espurnes que incendiaren la vegetació dels voltants i això, sumat al fort vent que bufava en aquell moment, va fer que les flames es propagassin a gran velocitat. A banda d'aquest informe de la Guàrdia Civil, la Conselleria de Medi Ambient també elabora un altre informe dels fets que donarà a conèixer durant les pròximes hores. Com bé dèieu al principi, l'incendi va cremar a prop de 80 hectàrees de Garriga i de Càrritx i no va provocar danys personals, però sí que va afectar l'estesa elèctrica i un pou i una bomba impulsora que hi ha ubicats a la zona cremada. Avui hem pogut accedir en aquesta zona cremada i veure com havia quedat. Així ha quedat la muntanya després del pas de les flames, 80 hectàrees calcinades de Càrritx i Garriga. Ahir a darrera hora l'incendi es va donar per extingit i avui alguns veïnats han volgut comprovar la zona afectada. Fa un poc de pena. És a dir, te trobes quatre animals morts, és a dir, quatre cabres, xabrits, les cabres que no hem hagut de deixar els xabridets, és a dir, de cert, l'he trobat vius, i és una llàstima, la Jassó, una llàstima. Segons l'informe del Seprona, el que provocà l'incendi del port de Pollença va ser la caiguda d'una estesa de mitja tensió. La principal hipòtesi és que l'accident generà espurnes que varen incendiar la vegetació dels voltants, i això, sumat al fort vent que bufava en aquell moment, va fer que les flames es propagassin ràpidament. Coneixem ja el contingut de l'informe que ha fet el Seprona de la Guàrdia Civil. Ara estan pendent de conèixer l'altre informe que estan fent per part dels agents de Medi Ambient de la Conselleria, i amb això tindrem ja la informació completa per si s'ha de fer alguna actuació, s'han d'exigir responsabilitats o s'ha de seguir investigant sobre les causes profundes d'aquest incendi. El Coll de Silla, on es va originar el foc, és una zona assenyalada per l'Ivanat com a zona d'alt risc d'incendis i ho confirma que durant els darrers 23 anys s'hi han registrat al Manco 4 incendis importants. L'Ajuntament vol que es facin actuacions que garanteixin l'extinció en cas d'emergència. Estaven gestionant el Libanat la col·locació d'un depòsit just en el Coll de Silla per a fer front a incendis com que va l'altre dia. De fet, estaven ja en fase, la fase definitiva de cedir aquesta parcel·la per posar aquest depòsit. Molt a prop des d'on es va originar el foc hi ha un pou i una estació impulsora d'aigua municipal. El dia de l'incendi els operaris la deixaren oberta per ajudar a refrescar la zona i avui s'hi han tornat a acostar per avaluar-ne els desperfectes. Però el foc s'inicià a la caseta de comptadors de l'estesa de mitja tensió. Aquest veïnat va poder fotografiar des de casa seva el moment en què s'iniciaven les flames. Vaig dir, no, jo telefonaré a la policia, dic, a veure, dic, no sigui cosa que amb aquest vent això vagi a més. Però és que va ser uns 5 minuts d'haver acabat deixant la policia, que allò ja era apoteosi, ja va començar a fer unes flamarades enormes. Ha estat l'incendi més greu registrat enguany a les Illes.